Juntament amb, amb altres entitats i personatges, com pot ser doncs, el president Obama dels Estats Units, la Lady Gaga, Angry Birds, el videojoc dels mòbils tan popular, Harry Potter, doncs el Barça està triat el club que millor gestiona les seves xarxes socials. Jo crec que és una combinació de, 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 de moltes coses, eh? però especialment és el reflexe de l'estima que ens tenen en tot el món, eh? clarament. Eh, I dit això, també hi ha hagut una feina al darrere del departament de, entre diversos departaments, eh, començant per màrqueting, conceptualitzant de, tot el, eh, tota la història, eh, comunicació per difondre-ho i online per eh, moure-ho a través dels canals online.